procés de participació ciutadana per elaborar el Pla d'Acció Municipal del 2017. Mitjançant aquesta iniciativa es vol donar protagonisme a la ciutadania perquè pugui assenyalar quines són les seves necessitats i prioritats i quins són els temes que més li preocupen. Hola, què tal? Molt bona nit. Veurem de seguida com serà aquest procés participatiu que marcarà les línies d'actuació municipal, però també com serà el pla de mobilitat que l'Ajuntament desenvoluparà en els propers 5 anys. El pla destinarà 15 milions d'euros a reequilibrar l'ús del cotxe. I és que actualment el vehicle privat ocupa el 65% de la via pública de Terrassa. L'objectiu és millorar la qualitat de vida de les persones, reduint les emissions contaminants. I coneixerem una iniciativa turística que vol arribar, sobretot, als turistes internacionals que ja han visitat Barcelona en altres ocasions i que estan interessats en conèixer altres punts del territori més enllà de la capital. Per això els ajuntaments de Terrassa i Sant Cugat han creat un únic tíquet que permetrà l'entrada a la Seu d'Ègara i al monestir de Sant Cugat. I també coneixerem una proposta de la CUP que de ben segur generarà certa polèmica. Els copaires demanaran una franja de bany naturista a una de les piscines municipals. Ho presentaran a la Junta de Portaveus abans del ple d'aquest mes de juliol. Per a la CUP, la noesa del cos humà és un dels grans tabús socials existents. La mesura ja s'aplica a diverses ciutats com Barcelona o Bilbao. Tret de sortida per fer el Pla d'Acció Municipal del 2017. Servirà com a prova pilot per augmentar la participació dels ciutadans. Aquests podran dir quines són les seves necessitats i els temes que més els preocupen. Totes les propostes finals seran valorades i avaluades per la Junta de Govern. L'Ajuntament de Terrassa posa en marxa el procés de participació perquè la ciutadania elabori el Pla d'Acció Municipal del 2017, també conegut com a PAM. La mesura ha de servir com a prova pilot d'un projecte de participació innovador. Es tracta d'un acord de ple a iniciativa del grup municipal de Terrassa en Comú que es recull el reglament de participació ciutadana que està previst aprovar definitivament al ple de juliol. L'equip de govern, en el seu pla de mandat, concreta que les prioritats polítiques i els objectius que s'hi descriuen es desenvolupin a partir de diferents PAM. Aquests plans s'han d'aprovar anualment, acompanyant el corresponent pressupost de l'Ajuntament. La Comissió Política de Qualitat Democràtica ha dissenyat una metodologia de participació que s'incorpora de manera estable als PAM. Tots els grups municipals, excepte el PP, n'han aprovat les bases. Mitjançant aquest procés participatiu es vol donar protagonisme a la ciutadania perquè pugui assenyalar quines són les seves necessitats i prioritats i quins són els temes que més li preocupen. L'objectiu final és elaborar un full de ruta comú que marqui l'acció de govern dels propers anys. El nou procés se suma d'altres eines existents, com els Consells de Districte i les Audiències Públiques. El seu caràcter innovador fa que neixi com una prova pilot susceptible de millora constant. L'elaboració del PAM es dividirà en diferents fases. Primer es formarà i informarà a la ciutadania sobre la mecànica del procés, perquè després pugui presentar propostes. Totes les persones majors de 16 anys empadronades a Terrassa podran donar suport a un màxim de 3 i hauran d'aconseguir els suports necessaris i a complir diversos requeriments tècnics. Finalment, seran valorades i avaluades per la Junta de Govern. Parlem ara d'un altre pla, el de mobilitat, que destinarà 15 milions d'euros a reequilibrar l'ús del cotxe. Ho farà a través de 95 accions que s'aniran aplicant en els propers 5 anys. L'Ajuntament vol reduir les emissions contaminants i acústiques i que els ciutadans agafin més el transport públic o la bicicleta i facin més desplaçaments a peu. Actualment, el vehicle privat ocupa el 65% de la via pública a Terrassa, però la ciutadania només el fa servir en un 35% dels seus desplaçaments interns. Aquestes xifres mostren un desequilibri en l'ús d'aquest espai, que ara el nou pla de mobilitat de Terrassa vol solucionar. El document compta amb 95 accions que s'aniran implementant en els propers 5 anys en funció de la disponibilitat pressupostària. L'objectiu és millorar la qualitat de vida de les persones, sobretot reduint les emissions contaminants i acústiques, incentivant l'ús del transport públic en bicicleta i caminant. El que pretén el Pla de Mobilitat en aquests propers 5 anys, eh, 2016-2021, és reduir l'ús del vehicle privat en un 12%. No, no, no es tracta de prohibir-lo, prohibir sinó el que es tracta de és de reeducar, eh, reeducar-nos tots plegats i conscienciar doncs, de que, doncs, que l'ús del vehicle privat té tota una sèrie de derivades. Eh. Per aconseguir-ho, l'Ajuntament impulsarà dues accions principals. La primera és la creació d'una zona urbana d'atmosfera protegida, és a dir, allà on hi ha més emissions, implementar mesures graduals per reduir l'ús del cotxe. Aquesta zona SUAP es centrarà en aquells carrers que per les seves característiques, ja sigui per de major trànsit o sigui per les seves característiques físiques, perquè tenen una, una secció de carrer estreta amb, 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 amb edificis alts eh, i que això implica doncs, una major contaminació, doncs aquests carrers seran aquests, els, els, els que prioritzarem eh, doncs, eh, per, per incloure'ls dintre d'aquesta zona suave. La segona d'aquestes mesures serà estendre les zones 30 a tots els barris de la ciutat i fer-les compatibles amb l'ús de la bicicleta. La tendència que hi havia hagut anys enrere de, de crear carrils bici a sobre de les voreres, doncs amb l'experiència dels anys s'ha vist que no, no és recomanable perquè et provoca un seguit d'accidents o d'incompatibilitats amb el peató i per tant <coughs> la tendència actual és que la bicicleta i el vehicle cohabitin en el mateix carril, cadascú, és a dir, eh, cadascú en el seu espai, però eh, anem, anem per aquest camí i, i, i per això necessitem que el, la zona 30. Altres iniciatives contemplades al pla de mobilitat passen per regular l'oferta d'aparcament en calçada, la introducció de carrils multiús, la remodelació de la xarxa d'autobusos urbans i l'ampliació de l'illa de Vianants del centre fins al sector del Vapor Gran i al carrer de la Rutlla. Per tot plegat, s'ha calculat un pressupost de 15 milions d'euros. Precisament apostar més per la bicicleta és el que vol l'associació Bici Terrassa Club. És més, proposen que les bicicletes puguin circular per tots els carrils. És una de les reivindicacions que Viter promocionarà durant la Setmana de la Mobilitat al setembre. Així s'ha explicat durant la seva Assemblea General. L'associació Bici Terrassa Club Viter ha celebrat la seva Assemblea General anual al local de l'Associació de Veïns del Torrent d'en Pere Parres. L'assemblea ha servit per presentar la memòria del darrer any, així com planificar les activitats dels pròxims mesos. L'entitat disposa en l'actualitat de 212 socis, el màxim nombre aconseguit en els seus tres anys d'existència. En la reunió, el màxim responsable de Viter, Haritz Ferrando, ha volgut posar èmfasi en la idea de desmitificar el carril bici i que la bicicleta pugui circular per tot arreu, també pels carrils utilitzats pels vehicles de motor. Serà aquest un dels punts que l'associació promocionarà en la setmana de la mobilitat que s'ha de fer al setembre. L'assemblea també ha abordat el projecte de construcció d'un monument a la bicicleta. Fins ara s'han recaptat 3.500 euros per erigir un monument a aquest vehicle de dues rodes a la nostra ciutat. És un 50%, és a dir, la meitat dels 7.000 euros que són necessaris. De fet, l'entitat manté l'objectiu d'inaugurar l'escultura a la plaça de la bicicleta, la rotonda situada a la confluència del passeig 22 de juliol i el passeig de les Lletres, a la tardor, coincidint amb els actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible. La campanya de micromecenatge continuarà activa fins al darrer moment. Els talonaris estan disponibles a totes les botigues de bicicletes de la ciutat. Es pot col·laborar a partir de 5 euros. Fem un darrer apunt urbanístic. Ja s'han començat a arranjar una vintena de parcel·les periurbanes amb arbres caiguts per les ventades del 2014. Les tasques de tala, poda i retirada de restes vegetals milloraran la seguretat davant possibles incendis. L'Ajuntament ha començat aquest dilluns l'arranjament d'una vintena de parcel·les periurbanes amb característiques forestals. En concret, es portaran a terme treballs de tala, poda i retirada de restes vegetals. Està previst que les tasques s'allarguin durant unes vuit setmanes. Es tracta de terrenys que van resultar afectats per les ventades del desembre de 2014. Totes són parcel·les públiques no urbanitzables, amb qualificació tant d'espais lliures com de zones verdes o equipaments. Aquests treballs d'arranjament s'emmarquen en una acció preventiva, L'objectiu d'aquest projecte és minimitzar el risc que poden generar els arbres caiguts o danyats. Amb aquesta intervenció es vol reduir el perill de caiguda i millorar així la seguretat davant de possibles incendis forestals. L'acció també servirà per fer el manteniment d'aquests espais, millorar el seu estat i afavorir la descomposició de les restes vegetals. S'han dissenyat solucions diferents en funció de les necessitats de cada cas, tenint en compte els danys produïts. En alguns solars es realitzarà un desbrossament complet, per on d'altres només caldrà actuar en uns arbres concrets. Les parcel·les periurbanes on es realitzarà aquesta intervenció estan ubicades a sis sectors diferents de la ciutat. Concretament, es portaran a terme en solars situats a la zona del cementiri municipal, la Grípia, Campalet de Vista Alegre, les Fonts, Camparellada i Vista Alegre. Els treballs compten amb un pressupost de poc més de 20.500 euros. Un únic tiquet permetrà l'entrada a la Seu d'Ègara i al monestir de Sant Cugat. El bitllet és fruit de la col·laboració dels ajuntaments de Terrassa i Sant Cugat i es vendrà a través de la Diputació de Barcelona i de les oficines i la web de Turisme de Barcelona. El preu, 4 euros i mig. Els ajuntaments de Sant Cugat i Terrassa s'uneixen per crear un nou paquet turístic per promocionar el romànic de les dues ciutats ballesanes. En concret, s'ha creat un tiquet unificat que permet l'entrada al recinte del monestir Sant Cugatenc i al conjunt monumental de la Seu d'Ègara per un preu de 4 euros i mig. Connectar la Seu d'Ègara amb el monestir de, de Sant Cugat és l'oportunitat d'oferir a tots els ciutadans i ciutadanes que en definitiva són pels que treballem tant aquells que ja coneixen l'indret perquè per el posin més en valor com aquells que encara no ho han fet o ho han fet de forma separada o encara no ho han fet, eh, posin en valor aquests 1.500 anys compartits. La iniciativa vol arribar sobretot als turistes internacionals que ja han visitat Barcelona en altres ocasions i que estan interessats en conèixer altres punts del territori més enllà de la capital. Hem de ser capaços com a, com a territori a aprofitar de les sinergies que ens pot donar Barcelona. No podrem competir amb Barcelona, però podem ser un gran complement a la ciutat de, de Barcelona. I, per tant, volem formar part d'aquesta gran Barcelona com a destí turístic, però específicament com a turisme eh, cultural i sense perdre aquesta necessària identitat de poble. Per donar una major visibilitat a la iniciativa, la venda d'etiquets es farà a través de la Diputació de Barcelona i de les oficines i la web de Turisme de Barcelona, que reben gairebé la visita de 5 milions de turistes l'any. Un juliol més, l'Ajuntament torna a organitzar el curs d'estiu de la Unió Europea. Aquest dimarts, el jurista i politòleg Pere Almeda ha parlat del gran repte que suposa per a Europa el Brexit. Almeda creu que és la pitjor crisi que mai ha viscut la Unió Europea i assegura que el primer ministre italià, Matteo Renzi, és l'únic que actualment podria liderar una reforma profunda de la Unió. El jurista i politòleg Pere Almeda ha estat el ponent de la sessió del curs sobre la Unió Europea d'aquest dimarts a la BCT. Almeda, que també és membre de la Fundació Catalunya Europa, ha dit que la Unió, després del Brexit, s'enfronta a la crisi més profunda de la seva història i que caldrà replantejar el seu model si vol sobreviure. Sobre el paper hi ha una cruïlla amb tres itineraris. O bé un replegament cap als estats-nació, o bé una sortida del model actual neoliberal que ha caracteritzat els darrers anys des de l'inici del cicle de la crisi, o bé un aprofundiment democràtic que permeti una verdadera integració política, social, fiscal i econòmica, que fins ara no ha estat possible. Per al MEDA, la desafecció de les noves generacions cap al projecte europeu explica la crisi actual. Fa anys Europa era sinònim de drets i llibertats i ara ho és de neoliberalisme, retallades, restriccions i incapacitat per gestionar la crisi dels refugiats. El politòleg creu que de moment predominen les idees continuistes davant les reformistes. Hi ha més un sentit de continuïtat en l'actual model de l'austeritat, d'un domini i una hegemonia d'Alemanya per damunt de la resta dels estats euro europeus, amb un predomini dels dogmes neoliberals i encara amb una intergovernamentalitat que impedeix una verdadera federalització. Aquesta és la corrent dominant. Ara bé, veient com estan evolucionant els esdeveniments, no descarto que hi hagi algun canvi en el futur pròxim. Si el moviment eurofob el capitalitza en polítics com Marine Le Pen, el continuista caps d'estat com Angela Merkel, el MEDA creu que la reforma cap a una Europa més social i integradora la podria capitanejar el primer ministre italià, Matteo Renzi. La CUP demana una franja de bany naturista a una de les piscines municipals. Proposen que inicialment la mesura tingui una durada de dues hores setmanals. Els copaires demanen la celebració d'un dia sense banyador, en caràcter anual, per fer visible aquesta pràctica i així trencar tabús socials. La CUP sol·licita que s'habiliti una franja horària dedicada al bany naturista a alguna de les piscines municipals de Terrassa. Ho presentaran a la Junta de Portaveus abans del ple d'aquest mes de juliol. La formació anticapitalista proposa que inicialment la mesura tingui una durada de dues hores a la setmana. Només podrien fer servir aquesta franja les persones que practiquin nudisme per tal de garantir un espai de confiança que impedeixi conductes inadequades d'altres usuaris. El Partit Feminista planteja que l'horari de bany naturista coincideixi amb l'inici o final de la jornada per minimitzar possibles incidències. Una altra de les mesures que demanen és la creació d'una entrada de dia a preu reduït per accedir a la piscina a banda dels abonaments habituals. Els anticapitalistes proposen avaluar la mesura tenint en compte la demanda i l'impacte segons el nombre d'usuaris en el termini d'un any. Els copaires demanen la celebració d'un dia sense banyador amb caràcter anual per fer visible aquesta pràctica. Per la CUP, la noesa del cos humà és un dels grans tabús socials existents que, segons ells, estan relacionats amb l'estereotip de bellesa que s'ha creat i acceptat, però que no respon a la realitat, segons afirmen. La mesura ja s'aplica a diverses ciutats, com Barcelona o Bilbao. El vaterpolista del Club Natació Terrassa, Ricard Alarcón, ha caigut de la llista i no participarà als Jocs de Rio. Els dos jugadors de l'equip masculí del vaterpolo del Club Natació Terrassa, Iñaki Aguilar i Álvaro Granados, continuen l'espera de saber si entraran o no a la llista definitiva per anar als Jocs Olímpics. Però, de moment, han estat inclosos en la darrera convocatòria que ha fet el seleccionador, Gavi Hernández, de cara a disputar a partir d'aquest dijous el torneig internacional de Bor, a Sèrbia. Es tracta d'una competició d'alt nivell que s'emmarca dins la preparació de la cita olímpica i on participaran set seleccions més de qualitat, com la mateixa Sèrbia, Montenegro, França, Grècia, Itàlia, Japó i Brasil. L'equip espanyol debutarà demà contra la selecció francesa. La final tindrà lloc diumenge i tot apunta que després d'aquest torneig el seleccionador, seleccionador donarà a conèixer la llista definitiva per a Rio de Janeiro. I no deixem l'àmbit del Conotació Terrassa, però parlem de natació perquè el nedador Mario Guillem va vèncer diumenge la sisena neda del de... món Jocs, d'aigües obertes disputada a Barcelona. La prova, inclosa dins la segona Copa d'Espanya d'Aigües Obertes que organitza la Federació Espanyola de Natació, comptava amb una distància de 5,7 quilòmetres des de la platja de la Barceloneta fins a la de la Mar Vella. Guillem va completar el recorregut amb un temps d'una hora, 11 minuts i 47 segons, superant a Isidre Vancells, del Club Natació Vic, i David Sánchez, del Club Natació Sabadell, que el van acompanyar al podi. En categoria femenina, triomf per a Aida Bertran, del Club Esportiu Mediterrani. Ainhoa Benavente, del Cervera, i Anna Martínez, del Catalunya. Van acabar en segona i tercera posició, respectivament. Parlem ara d'atletisme. Lassen, Harville i Maria Ruiz guanyen, han guanyat la 34a cursa popular de Can Anglada, celebrada dissabte amb motiu de la festa major del barri. Hi van participar un total de 130 corredors entre la cursa d'adults i la infantil. La propera prova puntuable per al circuit activa serà aquest diumenge amb la tercera cursa de muntanya de Can Gunteres. Dissabte es va disputar la 34a edició de la Cursa Popular de Can Anglada, prova puntuable pel circuit activat amb la participació d'uns 130 corredors. En categoria infantil, la victòria va correspondre a Unai Acevedo, en categoria masculina, i a Clàudia Larcón, en femenina. Després dels petits va ser el torn de la cursa d'adults. Un centenar de corredors havien de completar un recorregut de 5,2 quilòmetres pels carrers del barri. El triomf va correspondre a la Saint Harville del California Sports, que es va imposar pràcticament a l'esprint amb un temps de 16 minuts i 53 segons. A dos segons de Harville va entrar Marc Otero, de la joventut atlètica Sabadell, i a tres del vencedor, Fernando Chamorro, del Nem Ràpid Running Club. En categoria femenina, clara victòria per a Maria Ruiz del Terrassa Esports Ciclos Trujillo, que va completar la distància amb un temps de 21 minuts i 26 segons. La segona posició va ser per a Maritxell Anaya, de la Unió Atlètica Barberà, a 1 minut i 45 segons de la guanyadora, mentre que Marisa Ruiz va completar el podi. La propera prova puntuable pel circuit activa t'arribarà aquest diumenge amb la tercera cursa de muntanya de Can Guntera sobre una distància de 9 quilòmetres. Nova edició del curs d'iniciació a tècnic d'esport en arbitratge que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. L'Institut Can Llofresa és l'escenari d'aquesta activitat formativa on s'han inscrit una trentena d'alumnes que provenen de diferents municipis de l'àrea d'influència del Consell. Va dirigit a totes aquelles persones majors de 16 anys que volen portar a terme tasques de voluntariat dins l'àmbit de l'esport escolar. El CIATE es composa d'un total de 50 hores en les quals es treballen aspectes teòrics i pràctics impartits per llicenciats en ciències d'activitat física i esport. Les disciplines que s'estan practicant durant aquests dies són bàsquet, voleibol, handbol i futbol. I acabarem els esports amb imatges de la cinquena edició del torneig 4x4 que va organitzar dissabte passat l'Envol Terrassa al pavelló de Can Llufresa. Com ja és tradició, aquesta competició posa punt i final a la temporada del Club Agarenc i es converteix en una festa tant per a jugadors, pares i junta directiva. Aquest any s'hi han inscrit 19 equips. El guanyador del grup 1, format pels equips alabins infantil i sènior femení i mares, va correspondre al Minabo de Kiev. El triomf del grup 2, que incloïen equips de pares i infantils masculins, va ser per a los Soprano. Finalment, el grup 3, de caire més professional, ja que els 6 equips estaven integrats per jugadors federats, la victòria va anar a mans de la Foyentina 2.0, equip format per jugadors de les primeres plantilles de l'Envol Terrassa i del Barberà. Ha guanyat 5 Òscar, 18 Grammys i 3 Globus d'Or, a més d'altres premis, per la banda sonora de nombroses pel·lícules. Parlem de John Williams, autor de la música de films com Star Wars o la llista de Schilder. Si voleu tornar a escoltar les seves composicions, demà a la tarda en teniu una oportunitat al Cinema Catalunya. Aquest dijous a les 8 de la tarda el Cinema Catalunya projectarà un concert dedicat a la música del compositor John Williams, autor de nombroses bandes sonores, un músic a qui es recorda especialment per la Guerra de les Galàxies i la llista de Schindler. El músic nord-americà ha guanyat 5 Òscar, 18 Grammys, 3 Globus d'Or, 2 Emmys i 7 Premis BAFTA en una carrera que va començar el 1958 amb la banda sonora de la pel·lícula Deidio. A John Williams Celebration és un dels dos concerts de música de pel·lícules que el Cinema Catalunya ha programat dins de les activitats del centenari. L'altre serà La Dolce Vita, dedicat al cinema italià, i que es podrà veure el proper 29 de setembre. Té, fet un dibuix. És de quan voles. És superguapo el teu dibuix. Titi, és exactament així. Però escolta, Leo, com és que jo no et puc veure quan voles? No em pot veure, Leo. És per això que és un secret. D'altra banda, dissabte a les 5 de la tarda es projectarà Phantom Boy dins la sessió mensual de cinema infantil. La pel·lícula està recomanada per a majors de 7 anys i és una producció francesa dirigida pels mateixos autors d'Un gat en París, Alain Gagnol i Jean-Luc Felicioli. La projecció començarà a les 5 de la tarda. La pel·lícula es projectarà en versió doblada al català i amb subtítols per a fomentar la lectura i fer-la accessible a infants amb dificultats auditives. Així mateix, i a través de l'app Art Access, es pot accedir de forma gratuïta a l'àudio d'escripció en català per a infants amb dificultats visuals. Art Access és un projecte que està impulsat per la Generalitat. Si el que dius és veritat, la Maria de sortir d'allà. Però és que no em pots sentir. Oh, com pali en cadira de rodes. <laughs> doncs amb aquestes dues cites cinematogràfiques al Cinema Catalunya ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al Facebook, al Twitter, al YouTube i també al web terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que acabeu de passar una feliç nit.